Realment ho trobo des de la perspectiva d'un mateix, definir què és el com és, què fa, sóc totalment fragmentària. En un moment determinat puc explicar una cosa, un altre moment una altra. Però en conjunt, dir el que faig, diria que més aviat estic una mica tocada per al món de l'art, i d'aquest món que se'n diu de l'art, i espigolo quantitats de coses al mateix temps. Depèn. A mi se'm podria definir com a poeta, com que escric, com que faig versos i tot això, però jo em penso que la meva vida es basa bàsicament en observar la bellesa de l'entorn, ni que sigui qualsevol petitesa que tinguis, per poder-ne extreure tota la poesia. Ai, tots els poetes de la Mediterrània, podríem dir, que són els que més... I he buscat el que jo no sabia dir, d'ells m'he guarit, i amb ells he anat i vaig anant pel món. En el meu cas, podríem dir que sempre, ja de molt joveneta, m'agradaven pel clè, moltíssim. Llavors, aquí, per descomptat, en Miró, en Picasso, en quant a l'escultura, la Susana Solano, també m'ha agradat moltíssim, i llavors el que més de tot és m'he alimentat moltíssim de molts escriptors, poetes, de poetes, de Vinyoli, d'en Salvat Papasseit, de Carles Agmur, de l'Ester Xargay, d'en Pere Jaume, d'en Gim Ferrer, i llavors de més context, la Montserrat Roig, la Maria Mercè Marçal, la Maria Aurela Campmany, l'Espriu, en Pedrolo, tots d'aquesta meva generació. Per altra banda, les sufragistes angleses, la Simone de Beauvoir, Brel, el món existencialista, m'han fet un tips. Jo podria afegir que vaig començar, m'ho vaig posar complicat, amb el traduint els poemes per mi mateixa, que no en tenia ni idea de l'anglès, de Leonard Cohen, amb el seu primer disc, el Songs from a Room, des d'una meva habitació, quan tenia 13 anys. I a partir d'aquí vaig dir, aquestes paraules m'interessen, aquest sentiment el sento jo també. I d'aquí va començar doncs, a observar i a captar la vida diferent. Mare meva. Amb què ens inspirem? Penso que no deixem res per verd. Ni llancem res per madur, tal com va dir una vegada el meu estimat amic Miquel Àngel Ferrés. I això es basa, que tot ens pot servir, tot ens serveix per extreure el suc. El cine, la literatura, un teatre, una frase... Una mirada, una persona... Una mirada, una posta de sol, una posada de lluna... Un somriure... Una tristesa... Una tristesa, moltes tristeses, també. També és tot un compendi tan ampli que no podem deixar a vegades una pedra. Una pedra que trobo sí. Pel camí. Allò m'inspira. Jo sempre penso que si partim dels pocs elements que tens i dius d'aquí, què en diria jo? Allò et fa sortir de tu mateix les paraules que no hauries mai imaginat. Si tens un gabadal de coses, sí. Per mi no compta. Sí, sí. La més petita misèria, d'allò em pot sortir poesia. Jo de creativitat diria que no en sé massa. Quan ella em parla, farem això, farem allò, jo m'hi nego amb una bassa d'aigua. Jo em penso que no en sé gaire de creativitat, però llavors és el resultat dels que et diuen els altres. Oh, has sabut fer això. Jo a mi mateixa no m'ho sé veure. Tu sí. Jo diria que és una mena d'impuls de motor que m'empenya a fer el que ja no he fet. Quan diuen, fantàstic això, molt bé, a mi em deixa d'interessar perquè ja l'he acabat. Són cicles que faig, no em diguis tant pot ser ceràmica com una performance, com una cosa fotogràfica, com... És igual. A mi m'atrapen masses coses, m'agraden masses coses. Si hem d'agafar allò que diuen un camí, no. Jo tinc camins fressats de tota mena i sense sentit moltes vegades. El sentit és sempre a posteriori, mai és a priori. O sigui, faig coses
porque el meu magatzem interior ha anat amagatzemant allò que em diuen el subconscient, que diuen que no, que és l'inconscient, no es pot dir subconscient, sinó que és l'inconscient, amagatzema, amagatzema, i llavors un moment determinat faig. I em diuen què vol dir, és que a vegades no cal que vulgui dir. Faig i llavors sí que puc dir per què ho he fet. I llavors em faig la reflexió. Així es va. I últimament, que n'he llegit un entre la tècnica i l'enigma d'en Quim Espanyol, és una mena de compendi de totes les arts, que per mi la gran encert és la interrelació de les arts, ho he dit sempre, i el centre de la Mercè de Girona havia estat pensat arquitectònicament perquè s'ajuntessin. No he vist a través dels anys que això fos cert, i a mi m'encantaria. El que he llegit últimament, que també m'ha agradat molt, Contradiccions, de l'Abet Galí, que l'he trobat també molt encertat. I el que us he dit abans, tota aquesta mena d'amalgama de Pedrolos, d'Espriu, de la meva època, de l'Aurèlia Campmany, de dones valentes, trempades, la Montserrat Roig, la Mercè Marçal, tot a mi m'ha influït moltíssim i sort n'he tingut. Jo també parlaré de l'últim llibre que m'ha marcat. He anat a burjar molt lluny amb els poetes de l'Àrtic, perquè saber trobar la poesia que hi pot haver amb un soroll, fressa petita de trepitjar la neu o així, doncs me n'he anat allà dalt per explorar, veure què. I he vist que, el que dèiem, amb una petita misèria de cosa em pot sortir moltíssima. De passada, amb tant de foc que sembla ser doncs, que tenim a dins l'ànima, una mica de neu freda també va bé per posar l'equilibri.